Eh, la part que ens interessa aquí és més la part dels moderadors, de la mecànica interna del programa. Doncs, eh, com deia abans Jesús, el programa que compartim compleix 8 anys i per un projecte és tota una vida. Als 8 anys un ja s'ha fet gran, ha adquirit maduresa, ha, adquirit, ha aconseguit resultats, reconeixement. Eh, el, podríem dir que el programa Compartim eh, s'ha esdevingut un cert model de gestió del coneixement i de treball col·laboratiu. Eh, sovint ens truquen per anar a explicar el programa en altres institucions, aquí i fora del país. Això és la part del de, Compartim se'n va de viatge, eh, que és, és molt engrescador i és una força que ens dona ganes de, de seguir, però també de millorar. Perquè, com deia abans, doncs ens hem fet grans i tot el que en veieix eh, en, ens roveiem una mica, no? i no és qüestió de quedar-nos aquí estancats, perquè encara queda molta feina per fer, eh, res no es pot considerar mai eh, adquirit per sempre, i ens hem de reinventar, eh? com deia l'Ai abans també, és la pròpia crisi del model la que ens porta a nous models, a innovar. Doncs als 8 anys encara el compartir més joves, ple d'energia, ple d'idees, i per seguir amb la metàfora, diguem que estem en l'adolescència amb certs valors assentats i encara molts dubtes per resoldre. Eh, ens cal optimitzar el que funciona i canalitzar forces per seguir endavant, perquè estem una mica cansats, eh, hem de desplegar molta energia per seguir innovant. I, i doncs cap a on anem, què és el que ha funcionat, què és el que fa falta canviar, era important ara fer una parada de balanç i perspectiva i per això hem tingut l'ajuda essencial d'una experta que m'acompanya a la taula, doncs, Alicia Pomares, que és consultora d'Human Nova, és llicenciada en psicologia i és especialista en gestió del canvi, en innovació i en xarxes socials corporatives. Doncs fa dos mesos Eh, L'Alicia s'ha submergit en les nostres dinàmiques eh, i eh, per conduir aquesta anàlisi, que ara us explicarà amb ells detalls com, com ha portat a terme tot aquest treball. I era important per tenir certa objectivitat que fos una persona externa que, portés, que fes la diagnosi perquè des de fora es veuen les coses amb més claretat i, i en el seu conjunt tot i que nos, bueno, nosaltres que estem en el dia a dia cada, cada moderador ens costa més cada moderador té una anàlisi del seu ecosistema des de coordinació clar que tenim elements d'anàlisi global però la mirada externa d'Alicia ens ha ajudat i ens ha permès entreçar les idees per concentrar-nos en els punts claus a millorar, que ara ho presentarà. I també en, ens, ens estem encaminant en un disseny du, del futur del programa cap a un nou, un nou model i calia definir els eixos del camí d'ara endavant. Eh, doncs ens vam reunir la setmana passada vam fer una tancada amb els moderadors de totes les comunitats per posar en comú punts forts crítiques i avui presentem les conclusions d'aquest seminari. Eh, doncs, es, aquestes conclusions també són la veu dels de, eh, protagonistes del programa, els moderadors i les moderadores de, del Compartim, eh, i aprofito per agrair-los, sento, torno a agrair, però eh, per mi és important agrair-los eh, pel seu entusiasme, per la seva professionalitat, la constància, la dedicació, Vull dir, no sempre, no cada dia ho passem bé, eh? tenim, tenim, bueno, hem aconseguit moltes coses, però és fruit de, de molts esforços també. I sense aquests motors el compartim no, no celebraria avui eh, el seu aniversari. Torno a agrair, ho sento, però és important. Sí. Eh? doncs a, a, agraeixo la, bueno, agraïm no? a tot l'equip eh, la confiança dels directius que, que creuen en el, en el programa, que el recolzen, i eh, també el servei de difusió, que cal dir que incondicionalment ens ajuden a difondre i a compartir amb tota la ciutadania no? tota aquesta feina que, que es realitza al programa. Eh, fet això, anem al gra, Alicia, amb les conclusions. <laughs> doncs com està el compartir? Què va bé i què cal millorar? Bueno, hola a tots, gràcies per la presentació, Anna, i reitero que és veritat que el que parlem ara us explicaré molt ràpidament perquè em sembla que tenim 10 minuts o 5 ja, o sigui, serà si pam, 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 llegi gairebé, és la vostra veu i és una mica el que hem recollit del treball que s'ha fet prèviament aquests, aquests dos mesos. No? Haig de dir, i encara que en menys i mig minut, que és un honor per mi realment presentar aquestes conclusions i haver estat amb aquesta feina, amb aquest treball, perquè realment ha sigut eh, descobrir, tot i que ja ho coneixia, però una feina que s'està fent aquí dins, aquest programa compartir, que realment és excepcional i admirable el fet de que en el moment en què estem i durant els anys que, que heu passat que continueu fent una, una feina excel·lent i realment us, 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 felicito, eh, tots els que esteu aquí i els que esteu més implicats. Dit això, Explico una mica com ha sigut el procés de recollida d'informació, perquè bàsicament aquí el que hem fet és, a través de la vostra veu, escoltar-vos, observar una mica què, què està passant i extreure unes conclusions de, podríem dir, de millora, que vosaltres detecteu que s'han de millorar i sobretot de, de cap a on hem d'anar, no? de dibuixar aquest nou escenari de futur eh, que pot ser a partir del 2014 o ja es veurà, no? però que realment estem pensant en, en un futur. Què s'ha fet? Doncs, bueno, a banda de reunions internes amb l'equip responsable del compartim, hem fet qüestionaris que s'han passat en línia que gairebé tots els moderadors han contestat amb una sèrie d'informació molt enriquidora, Entrevistes, ha fet entrevistes no amb tots els moderadors, però amb uns quants moderadors i coordinadors representants d'aquest gran sistema, on realment també s'ha recollit molta informació. I després, això, la setmana passada ens vam tancar, estàvem gairebé tots i, i es va treballar en, en un focus group, pensant en punts forts, àrees de millora i, sobretot, escenaris de futur. No? Conclusions rapidíssimes. A més, no només els cinc minuts, sinó que també eh, que és l'hora del cafè i m'imagino que esteu, que ha funcionat molt bé, punts forts, que ja sabeu, segurament tampoc no direm res nou, eh, però realment una de les coses que destaqueu molt és aquesta filosofia del, del treball col·laboratiu, no? la, el sharing, la, filosofia del sharing. Això per vosaltres ha sigut des del principi un gran descobriment i el poder compartir en un espai eh, virtual i físic també aquesta, i de, de forma transparent i democràtica, idees i a més a més poder arribar a fer productes, a treballar conjuntament d'aquesta forma col·laborativa, doncs realment no té preu, no? I és una de les coses que realment eh, ha funcionat i voleu continuar treballant amb aquesta mateixa línia perquè us ha omplert moltíssim i a més a més que heu descobert que realment el fruit i el resultat d'aquest treball col·laboratiu és molt més ric que no el que es feia de forma individual durant aquests anys heu anat avançant en aquesta línia i millorant. Ha funcionat bé en algunes comunitats, a vegades parlo de coses que després tornen a repetir com àrees de millora, el reconeixement i el prestigi. Sí que és veritat que ha arribat amb algunes persones i, i, i professionals i, i comunitats més reconeixement, reconeixement pels productes acabats i ben fets i això comporta prestigi i, evidentment, més motivació i automàticament la motivació em porta també a participar d'una forma com molt més activa. No? La difusió que s'ha fet també internament i externament. En algun cas em comentàveu que realment pujaven el, els nivells de participació en el moment que estàveu a punt de treure un producte nou que tothom començava a col·laborar d'una forma molt més propera perquè, a més a més, hi havia una difusió això, interna i externa. Al tenir objectius molt clars i molt definits, no anem donant bandades, sinó que ho tenim molt clar, perquè a més a més compartits pels membres d'aquesta comunitat, d'aquesta cop. No? Això realment també implica moltíssim a participar i a donar informació de molta qualitat. Vaig molt ràpida, eh? no sé si... La part més emocional i més de relacions que dèiem, som humans i les organitzacions, el Julen ho comentava, aquesta part més humana, no? que descobrim que de cop i volta hi ha gent que no coneixem i a través d'aquestes cops pues, podem relacionar-nos amb gent que pues, és nova per nosaltres o inclús la que coneixem que també ens aporta un coneixement molt més proper no? i això a la vegada és pues, un impacte emocional. Inclús eh, també comentàveu de millor clima laboral en algunes àrees, no? el fet de poder compartir aquesta relació. El fet que sigui un sistema flexible, connecto quan vull i com vull, no? doncs això realment em dona molta facilitat, inclús molts de vosaltres doncs al final des de casa, no? segons com fora d'horaris, perquè bueno, no teníem temps. I en alguns casos també ha funcionat molt bé, i dic èxit en el sentit de més participació, comunitats que s'han obert cap a fora, cap a gens, institucions externes, amb la qual cosa doncs, hi havia també molta més participació, però a la vegada també molt més enriquidores, no? perquè la informació i el contingut era molt més transversal, inclús internes, on hi havia participants de diferents àrees que enriquien també aquestes, aquestes aportacions. El recolzament i el suport de la direcció. En alguns casos també ha sigut un punt, Arià, però aquí potser parlarem més amb el següent apartat, que també és una àrea de millora i és una de les àrees de millora potser més més que criden més l'atenció, eh? La professionalitat, el fet de compartir aquests espais que han sigut voluntaris i lliures i tots ens hem comportat d'una forma molt professional, amb un objectiu molt clar, que és treure un un producte, un resultat determinat, no? I amb amb excel·lents aportacions i aquests resultats, això és una de les coses que també destacava moltíssim no? el fet que hi ha resultats tangibles no són comunitats o espais on la gent es, es concentra per parlar d'alguna cosa i debatre, que això també està molt bé però sobretot l'interessant és que al final hi havia un resultat tangible que, bueno, doncs que realment que a més a més ho podríem traslladar a l'organització i al final veiem el resultat d'un treball que s'ha fet en aquesta comunitat que s'està aplicant a diferents àrees no? i això motiva i evidentment implica, implica més, més participació. I més quan també ha ajudat molt el fet que eh, doncs estava planificat. No? És a dir, tu tal dia, aquella comunitat, el timing estava, era bastant estricte, l'Anna Riu suposo que és la que va marcant els timings, però això ens ha ajudat. És a dir, en un moment donat ens dona pressió i ens estressa, però sabem que aquell dia ha de sortir el, el producte. I la bona dinamització que s'ha fet en moltes de les, de les COPs. No? De, hi ha una interacció molt activa, hi ha una conducció per part de, dels, moderadors, dels moderadors també molt activa i molt ben feta i que, i que bueno, doncs això també ha fet que impliqués més motivació, no? perquè inclús en alguns casos s'ha doncs, fet servir el blog per informar, però a la vegada per potenciar la participació i la motivació, una mica també de gamificació, en fi, que aquesta, aquests elements han sigut molt enriquidors. I el fet també de que hi hagin experts, no? el rol de l'expert extern, ens ha aportat coneixement i ens ha enriquit també el contingut d'algunes de, de, de les, de les COPs. I també aquestes jornades, aquesta i altres jornades que s'han fet. Ens, al final necessitem, ens necessitem tocar, no? De, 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 vale. Està molt bé que parlem en aquest espai, però vull veure't. I aquesta, aquesta part també ha sigut molt interessant. No només per la part d'interacció, sinó també per la, el, el compartir el coneixement. Que en, direct, en vivo i en directo, pues, evidentment, es comparteix molt més, més fluidament. No? Però, realment, quins aspectes hem de millorar? No? Què hem de fer per pensar ja en aquesta segona etapa, o tercera, quarta, la següent, la que sigui, per fer-ho millor i per, i per canviar una mica aquest xip i inclús estar molt més motivats, no? que no sigui estar sempre fora de la zona de confort i, i aquest, fora d'aquesta rutina que de tant en tant pues, també va bé. Evidentment, el que ens preocupa més és que hi hagi participació, que els nivells, no és que no hi hagi, però els nivells de participació van fluctuant i en aquests moments potser estan baixant una miqueta. No? Què fa que, que hi hagi participació? Doncs, bàsicament, els elements que anirem veient ara, que són els elements de millora, que un de dels aspectes que més ens preocupa en general és que per una banda hi ha recolzament de l'organització però no hi ha sufici el suficient recolzament de l'organització i la implicació i la participació i quan parlo de l'organització de, parleu de fora de les cops tot el que envolta i sobretot aquelles persones que moltes vegades tenen més poder de decisió que no estan implicades. Molts d'aquests directius no estan suficientment implicats amb algú que hem vist i heu vist que realment aporta molts beneficis pel departament. Sí, és a dir, està claríssim que hi ha beneficis tant a nivell personal com resultats. Per tant, jolín, doncs com que mínim que, que l'organització estigui recolzant això. No? Que, que, que... Però en canvi, doncs el dia a dia, el moment en què estem, doncs provoca no que no hi hagi suficient recolzament, sinó que en alguns casos inclús impediments o no deixar fer tampoc la feina, no? De, de poder anar tranquil·lament en una sessió com aquesta perquè sembla que estem fent alguna cosa que, que no em toca. No? I, ostres, pues, doncs això és una cosa que hem de plantejar molt seriosament, penso, per poder tirar endavant i millorar, millorar l'escena. Eh? Per tant, també el reconeixement, és a dir, ja directament, si estic implicat, ja reconec la feina que s'està fent. Si no estic implicat i parlo a nivell com, com a organització, potser és que no ho estem reconeixent prou, que s'està fent una feina molt potent i no ho reconeixem, perquè fem, posem barreres. I no només a la feina o al sistema de comunitat, sinó sobretot també als productes. O sigui, no hi ha res més frustrant que estar treballant, no? ja ho sabeu vosaltres, dies i hores han finalitzar un producte que pot ser doncs, una millora d'un un procediment i que això no estigui validat per l'organització, pel director del meu servei o de, la, o de la, de la, meva àrea i, no, i, no, i es quedi al calaix, que no es posi en marxa quan està comprovat que eh, aquell treball doncs, realment aportaria molts beneficis això és, és preocupant, si més no és preocupant, I, i a la vegada desmotiva aquestes persones que estan invertint talent, temps, hores i, i ganes, no? Això és un dels factors més desmotivadors. Perdoneu la veu. Els subjectius eh, hem dit que positius estan compartits i són molt clars, però han d'estar alineats amb els objectius estratègics de l'organització per aconseguir aquesta implicació de, de, de les parts, diguéssim, més de més poder i de... No? de seria un, un dels aspectes que, bueno, que estan relacionats, no? I el, el com fer-ho, eh, bueno, s'ha de plantejar, no? Des de, no sé, si reunions amb, amb els directius i, i plantejar quins objectius estratègics baixarien en cascada per alinear els objectius de les, de les comunitats, això ja no ho sé, però és una que s'ha de treballar perquè això també potencia la motivació i la participació, i la tecnologia. Evidentment, per una banda ens ajuda molt perquè ens fa una feina molt flexible que podem connectar-nos quan vulguem, però clar, és lenta, no és amable, no és àgil, hem de pensar en un espai que ens convidi a entrar i a participar, i ara mateix el que tenim està bé, més millor que, que, que el que teníem abans, que no teníem res, però s'ha de millorar, i sobretot una tecnologia pensada amb l'usuari això, no? integrada. Després ho veurem una mica les, a nivell de pla d'acció, que és el que s'està plantejant. No? Tornem a veure transversalitat, que aquestes comunitats, quan com més, més eh, variades, horitzontals i transversals, molt més enriquidores i potents la difusió que també es feia i es veu com una cosa que es fa bé s'ha de fer més, s'ha de fer més interna i sobretot també externament. S'està fent molt, però això s'ha de donar a conèixer al món no? i, i s'ha de donar a conèixer també dins de l'organització perquè no arriba a, a segons quins, a quins nivells de l'organització. Per tant, això s'ha de treballar, segons la vostra opinió, eh? s'ha de treballar més. Compte amb la infoxicació perquè hi ha comunitats doncs, que hi ha molta informació, molts documents, molts enllaços i clar que és útil tenir informació però mm, vigilem que no siguis massa, perquè si és massa ja no entro, no miro, és que no, no tinc ganes ni de llegir, no? perquè hi ha una sobredosis en molts casos d'aquest tipus d'informació. Per tant, veurem també com es proposa que hi hagi algun rol de mm, curador de continguts que filtri, seleccioni i aporti aquella informació interessant. Flexibilitat. És un tema també que ha sortit interessant, que, que, vamos, que va fatal el temps, <laughs> Què vol dir? Doncs que s'ha vist que realment les comunitats al final hi ha de diferents tipus i diferents objectius i en canvi hi ha com unes normes diguéssim una mica rígides que no serveixen per totes les comunitats i sí que es reclama una miqueta més de flexibilitat en aquest sentit vull dir que revisem els procediments perquè igual no són adequats per tot tipus de, de, de cop perquè depèn de l'objectiu pot variar. I després això també que implica doncs, que hi ha una part de burocràcia que també l'enteix, que podríem fer-la més, més això també senzilleta, és eh? Meva. Ja et miro a tu perquè... <laughs> I després relacionat amb aquest tipus, amb, amb el que deia de la flexibilitat, sí que s'ha vist que ja teniu comunitats amb objectius i, i diríem noms diferents perquè inclús en algunes doncs, són espais de compartir i, i comunicar-vos i compartir coneixement i potser no hi ha producte al final i unes altres doncs, estan més enfocades a innovar i unes altres realment sí que són més d'aprenentatge però en canvi les teniu totes en el mateix calaix, en el mateix grup quan, i els mateixos procediments quan aquí es podria fer una mica d'anàlisi i de revisió de veure quin tipus de comunitat és la que en la que estic treballant i revisar també inclús els rols i els procediments per a aquell tipus de, de comunitat. Una mica l'enfoc, no? que seria recollint aquestes àrees de millora i traslladant-les traslladant a, a accions o m -m mesures correctores. No? Tot això, d'alguna forma, el que sí que s'ha vist que s'hauria de fer una revisió en funció de cinc, de, per tot el que heu dit, eh? de cinc perspectives, que són els objectius, la perspectiva tecnològica, la part més d'organització i rols, la part més emotiva i de, i de, de motivació i més d'implicació, i, i la part de, de continguts, d'informació. I així recollint el que s'ha parlat amb, aquests, amb aquestes cinc caixetes, a nivell d'objectius, insistir, tenir alineats els objectius de, de les comunitats amb els estratègics. Assegurar el recolzament de la direcció. Ja ho vaig llegint perquè això ja s'ha comentat i definir també els diferents tipus de comunitats. Nosaltres, per exemple, en aquest cas, doncs, hem anomenat uns quants, hi ha molts tipus de comunitats i ens podeu inventar altres noms, no importa el nom. El que importa és l'objectiu i una mica el procediment que hi ha darrere perquè això funcioni. No? Aquí parlàvem doncs, això, comunitats de comunicació, d'innovació, d'aprenentatge, de formació, de pràctica... És igual, el, el fet és una mica revisar el que tenim, on volem anar, quins objectius i a partir d'aquí fer una, un redisseny d'aquests doncs, processos i de rols perquè ara mateix doncs, han identificat una sèrie de rols que estan aquí, no? des dels de coordinadors, els moderadors, equips d'entusiastes, equips de coordinadors, en algun cas doncs, també es podria afegir un community manager però podem redefinir uns altres noms i uns altres rols diferents, per exemple, a nivell d'innovació. No? Si tenim una comunitat d'innovació, doncs potser és bo que hi hagi algú, no sé quin nom li podríem posar, però que vagi recollint les idees, que les vagi plasmant, que vagi d'alguna forma inclús seleccionant i prioritzant i posar-les en marxa a nivell de projectes. Aquí s'hauria de fer també una redefinició. M'estic Me passant de temps, no? Arquitectura minutos. tecnològica. S'ha dit millorar l'espai què vol dir fer-lo? Doncs pues, això, amable, àgil, que sobretot les diferents eines que teniu a vegades disperses en un mateix espai, que a la vegada també eh, formi part un, com, com a eina de treball, que, que sigui d'alguna forma no obligatòria, però que, sí, que hagis de passar per aquest espai per fer la teva feina dia a dia, perquè és una forma de crear hàbits i entrar de forma eh, doncs cada dia, no? com molt mm. més rutinària, i eliminem barreres. I sobretot això, que sigui una eina qui s'encarregui de treballar amb aquestes, amb aquestes eines o de pensar la nova, el nou espai, que sigui una eina pensada per vosaltres, per l'usuari, que som els que estem aquí compartim. No? I la perspectiva de continguts, idees que han sortit, doncs, que, és molt interessant doncs, que arribi informació filtrada, que arribi informació útil, que arribi informació curada. No? Doncs, un dels rols, a lo millor, podria ser un curador de continguts que, se, que es dediqués. Una altra cosa és que hi hagin recursos, persones i temps per fer-ho. Eh? Però això seria la situació ideal. Que es dediqués a portar la informació a la comunitat o a les diferents comunitats. Més coses... Això ja s'ha dit, horitzontalitat, redefinir el sistema de, difu de difusió interna i externa donar veu a tot això, eh? d'alguna manera que es, que es conegui el que s'està fent. Per què? per què? Perquè es conegui i compartir fora, sí, evidentment, però també perquè això, d'alguna forma, implica més motivació per la gent que està, està participant en aquest tipus de sistema de, de comunitats. El fet de que, ostres, estic fent alguna cosa que té repercussió, no? per tant, mm. això s'hauria de revisar. I en la part més emocional i de dinamització, Eh, evidentment, buscar fórmules per potenciar aquesta participació perquè s'impregni l'organització, que arribi fins a baix el resultat de la, de la feina que s'està fent. Perquè en molts casos, em sembla, per, lo que, per la informació que tinc, que sí que es va fer una sessió a nivell col·lectiva de tothom fa uns quants anys explicant el, que és el programa que s'estava posant en marxa, però ja passat uns quants anys s'ha vist que hi ha gent que ja ni, ni se'n recorda, gent que no sap de què va, gent que no se'n recorda ni del password que té per entrar a la seva, a la, a la seva comunitat, ni com funciona. Per tant, això clar, es, es fa complicat doncs, que intentem Eh, impregnar l'organització i que tothom col·labori quan em falta informació, que és el més bàsic. No? Mm. Doncs, potser una repensada també de bueno, de tant en tant, reunions així més, més col·lectives de, de la gent fora dels entusiastes, dels moderadors i dels coordinadors que sou els que estem implicats, els que estan a la base i que estan participant, s ha, ha d'implicar d'alguna forma, incentivar d'alguna manera. El millor és tan fàcil com reunions d'aquest tipus on es trasllada i ens transmet aquest entusiasme que, si no, es va, es va perdent. No? Quan arriba a la resta de la, de la comunitat es va perdent. I això seria formació i informació a tot el col·lectiu. També es parla doncs, d'una altra manera també de, de motivar més i fer que, que participin, seria crear una gran xarxa social, eh, l'hem posat el nom d'intraorganitzacional, podria ser corporativa, on tothom pogués opinar i a partir d'aquí ja fer una feina del moment que surti de forma quasi espontània alguna comunitat, alguna, alguna idea, treballar-la a part, treballar doncs anar creant grups de treball, comunitats diferents, no? Però que hi hagi una on tothom pugui compartir les, les diferents idees que teniu, no? Que són molt riques. I redefinir el sistema de reconeixement. El que si és a través d'incentius i és a través de presencialitat i de fer algun tipus de jornada d'aquestes que realment es reconeixi però això la gent ha de sentir-se reconeguda per la feina que està fent mm. i ara hi ha gent que sí però no arriba a tothom per tant això s'hauria de, de tornar a repensar i, i és un punt, he deixat per l'últim però és un punt molt, molt important segons sí. vosaltres, eh? jo no m'invento res jo he recollit, <laughs> ho he posat en una coctelera i ho plasmo aquí per dir una mica com a conclusions ja està, res més. Ràpida, ha sigut molt, molt ràpida perquè no, no em podia explicar més, però gràcies. I, pues, iniciem una mutació cap a un nou model que estem dissenyant. Doncs, a la jornada de l'any vinent ja us el presentarem. I estem treballant. Gràcies a tots. Pues molta sort a tots. Ben...